Imitació d'en Goku i Vegeta. A la saga Saiyajin. Tutun, tun, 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 tun. Vegeta! Et guanyaré! Et rebentaré! Sí, jo, Goku, et rebentaré! Amb un Kamehame! Tu, Goku? Tu? Si sóc el príncep dels Saiyajins! Dels Saiyans! Jo sóc molt més fort que tu! Mig merda! Me cago en dena! Jo sóc molt més fort que tu! A més, ets de classe baixa! Ah, sí? Vegeta, vols comprovar la meva força? Molt bé, Vegeta, prepara't! No! No! Kaioken! Adéu!